responsables acadèmics de les diferents facultats de la Universitat de València han participat aquest dijous en una jornada sobre dobles titulacions internacionals de grau. L'objecte de la jornada, fomentar la seva creació en les diferents titulacions de la institució acadèmica. Dins del procés de Internacionals de les universitats, una de les vessants més importants és promoure la creació de títols dobles que permetisquen tindre títols competitius i que els estudiants tinguin una oportunitat de fer un currículum més internacional. Una doble titulació internacional és un programa d'estudis específic establit entre dues universitats de països distints, que permet l'estudiantat aconseguir dos títols oficials al completar el programa. La universitat compta amb cinc d'aquests títols, quatre a la Facultat d'Economia i una a la Facultat de Dret, juntament amb universitats d'Alemanya, Regne Unit, França, Rússia o els Estats Units. Així, el mercat laboral amb una titulació d'aquestes característiques comporta importants avantatges. L'obtenció de dos títols, a més, li dona un avantatge en el mercat laboral i, per tant, li dona no sols una experiència professional i formativa i personal impagable, sinó també li dona moltes més possibilitats posteriorment en quant a l'empleabilitat. De fet, està demostrat que els estudiants que han cursat títols dobles i títols dobles internacionals, en aquest cas, diguem-ne, tenen més possibilitats posteriorment en quant a trobar un primer, un primer treball. Aquest curs, en 20 estudiants de la Universitat de València realitzen una estada en universitats d'aquests països. En la jornada han participat els vicerrectors de la Universitat de València, Isabel Vázquez i Guillermo Palau, i la directora general d'Universitats, Investigació i Ciència, Josefina Bueno.